T'agradaria dedicar-te a la construcció o a la fusteria? Mira aquest vídeo per trobar les diferents sortides formatives i professionals relacionades amb aquestes feines. Aquests cicles el que fem és sobretot aprendre un ofici, aprendre a tocar la fusta. També estem molt posats en fusteria constructiva, que ara està molt de moda. I també fem bastant disseny d'interiors, disseny una mica de mobiliari, i també toquem maquinària de control numèric i estem especialitzats en maquinària CNC. I estic estudiant aquí al Guillem Catà, el mòdul de fusteria, perquè tot i que ara estic amb una bona feina, jo crec que podria canviar i fer una cosa més manual, que és el que més m'interessaria. Estem en un curs de construcció i estic aquí perquè m'agrada, perquè el meu pare també és paleta i té una empresa i en un futur volia tindre la seva empresa i ser tan bo com ell. Soc l'Adrià Alcarà, de l'Institut IES Castellet. Estic fent el mòdul de cicle de grau mitjà de construcció i us convido a provar-ho, ja que té les possibilitats de l'FP dual i és una bona recomanació, ja que la construcció falta personal i seria una bona oportunitat fer aquest mòdul. A l'Institut Castellet oferim el cicle de grau mitjà de construcció. Són cicles amb interessants sortides professionals. En el cas de construcció, amb el suport del Gremi de Constructors de Manresa i Comarca, i participen tots ells amb els programes de mobilitat internacional Erasmus i els programes d'innovació activa FP, i els oferim també en dual.